Hem de ser conscients de que el món ara mateix té grandíssimes amenaces, que correm el risc de fer grans passos enrere, de tornar al passat més fosc a Europa i arreu del món, i que, per tant, tenim la responsabilitat de fer tot el que estigui a les nostres mans per no mirar-nos al melic i per fer xarxes de solidaritat democratitzadores que permetin que aquests temps de crisi que estem vivint es converteixin en una oportunitat per una nova onada republicana, democratitzadora, feminista, que conquereixi drets humans i que no permeti fer ni un pas enrere. I em sap molt de greu també que el Partit Socialista segueixi dient que vol pactar amb Ciutadans, amb el senyor Valls, que és exactament el senyor que han anat a buscar les elits que han vist tocats els seus privilegis en aquesta ciutat i l'han anat a buscar ni més ni menys que a França, i em sap molt de greu que el Partit Socialista digui que vol prioritzar un pacte amb el senyor Valls, fins i tot no descarta el Partit Popular, la veritat és que costa de creure, per tal de fer-nos fora a nosaltres. Sincerament, no crec que és això el que necessiti la ciutat de Barcelona. Així que a Barcelona us necessitem. Necessitem que hi hagi una amplíssima mobilització, porta a porta, carrer a carrer, plaça a plaça, en els llocs de feina, entre les famílies, entre els amics i les amigues, i que ho fem, a més, amb alegria, perquè molts volen tornar a portar la crispació i nosaltres hem de respondre amb alegria, amb creativitat, amb música, amb poesia, amb cultura. Amb un somriure volem tornar a fer història i tornar a guanyar Barcelona per la seva gent i amb la seva gent.